És temps de faves i pèsols i avui preparem risotto. Nosaltres us recomanem les faves i els pèsols ben frescos, però si els feu fora de temporada els podeu fer servir congelats. Per fer el risotto necessitarem 250 grams d'arròs per risotto, 350 grams de pèsols, 200 grams de faves, 2 cebes tendres, 2 escalunyes, oli d'oliva verge, pebre blanc, sal, llimona, 40 grams de mantega, 60 grams de formatge parmesà, una mica de sucre, 1.300 mil·lilitres de brou de verdura o pollastre, 200 mil·lilitres de vi blanc i opcionalment julivert o menta. Netegem les cebes i les tallem en anelles. Les escalunyes els afem a daus. Agafem una cassola i posem una mica d'oli i afegim l'escalunya i la ceba. Hi posem una mica de sal i les ofeguem. Ho deixem coure a foc lent. Si veiem que ens queda una mica sec, podem afegir una mica de vi blanc. Posem a escalfar el brou i reservem 100 mil·lilitres. Quan la ceba sigui cuita, afegim l'arròs. Remenem i ho deixem coure un parell de minuts. Ens ha de quedar una mica transparent. Afegim el vi blanc sobre l'arròs. Remenem i esperem a que bulli. Afegim el brou de mica en mica. Remenem i quan se l'hagi rebegut n'hi posem una mica més. Procurem que l'arròs sempre quedi una mica cobert. Anem repetint aquest procés mentre duri la cocció, que serà el temps que ens indiqui el fabricant. Cap al final de la cocció podem afegir-hi la sal. Mentre l'arròs es cou, escalfem una olla d'aigua amb una cullerada de sal i afegim les faves, les escaldem 2 minuts, les retirem amb una escumadora i les refredem amb aigua i gel. Les escorrem i reservem. Amb la mateixa aigua repetim aquesta operació amb els pèsols. Un cop escorreguts en separem 100 grams i els barregem amb les faves. I amb la resta de pèsols farem un puré. Els barregem amb els 100 mil·lilitres de brou que teníem reservat. I amb l'ajuda d'un robot o batedora triturem i reservem. Quan l'arròs estigui llest, incorporem el puré de pèsols i remenem. Afegim la mantega a daus i el formatge parmesà ratllat. Ho barregem bé, tastem el punt de sal i afegim un parell de cullerades de llimona i una mica de sucre. I finalment hi afegim les faves i els pèsols. I ja el tenim, un risotto boníssim que nosaltres us recomanem. El servirem acabat de fer i nosaltres us recomanem fer-ho amb un plat fondo prèviament escalfat. Esperem que us hagi agradat. Si és així, no oblideu donar-nos un like i si us subscriviu, rebreu un avís quan publiquem les noves receptes.